On estava el teu? Oh! Com se n'ha escapat, tio? Vinga, operació, tio. ¡Qué verdad! Deixa'l, si no és, deixa'l. Aquí n'hi ha un. Gràcies. Pues és el meu tio. On estava? Ui, hola! Uau! Pero si yo voy a hacer una foto, Foto, Marina. Foto, mira el Luis. Molt bé! A ver, yo. La camiseta de Flash. Has robado la camiseta del mar. Surt d'aquí, surt. Que no vegi veus el teu. Poseu-vos aquí, va. Tenim dos. Jo tio de la Núria i l'Alba. Encara no té ningú per anar a buscar pions. Ja ha costat, ja. Veus, tots hem vingut cap aquí, oi? I el teníem a casa. Vagi la Laura. Ila! Crisi, no. Hòstia, on hauria de ser més petit. Home, és que en tios són molt grans, Clàudia, i per portar-los tela, Feia un parell d'anys. A perdre aquest no va. Nosaltres en teníem un de molt vellet. I el vam canviar. I que ja no va venir. Informació o foto? La que veiem de la Núria. Un segon. Aquest de la Júlia és de tot? Aquest de la Júlia. Vale, Bueno, pues si no,